Aquí encetem el segon bloc de vídeos del tutorial de sardanes. En aquest segon bloc hi entrarà la música i practicarem ballant una tirada de curts i llargs amb música. I també veurem els tipus d'acabament que poden tenir les tirades. En aquest vídeo practicarem la tirada de curts amb música. Per ballar s'ha de seguir el compàs. La sardana està composta de compassos de dos temps, un de més fort i un de més dèbil. En diem temps, però també en podríem dir cops. Sonarien com pa, cu, pa, cu. Si els contéssim, els podríem comptar com a 1 i, 2 i, o simplement 1, 2, 3. Recordeu els passos bàsics de la sardana que vam comentar en el primer vídeo? El punteig i el canvi? Tant el punteig com el canvi són passos que duren un compàs i consten de dos moviments de peus que es fan coincidir amb els dos temps del compàs. Ara marcarem el compàs amb la música de la tortada de Banyoles. Ara ja entrem a ballar la primera tirada de curts. El ritme és 1 i, 2 i, 3 i. El compàs cau en el batec fort, que caurà en el punteig, pròpiament dit, i quan el pas se'n va endarrere per iniciar el canvi. O sigui, 1 i, 2 i. En el punteig i quan va endarrere. Per tant, dues coses. Començarem amb els braços avall, amb els peus junts, i sortirem amb l'esquerra. Sortirem amb l'esquerra. Pam! Doncs endavant amb la tortada de Banyoles. Som-hi! Peus junts, braços avall, comencem amb l'esquerra. Es repeteix. Estem ja a la segona, Totes les sardanes comencen amb dues tirades de curts seguides, que s'empalmen l'una amb l'altra. Ara anem a ballar les dues tirades seguides. Si pareu atenció a les primeres notes, quan les torneu a sentir, sabreu que estem entrant a la segona tirada. Fixeu-vos també com s'acaba la segona tirada. S'acaba amb els peus junts. Això vol dir que hi hem aplicat el tancament de tirada. No us preocupeu, que ho explicarem en els propers vídeos. Som-hi, doncs, les dues tirades seguides. Per cert, se us ha acudit de comptar el nombre de compassos que té la tirada de curts? La solució al final del vídeo.
Tot recordant que els primers vídeos els vaig començar a la primavera del 20, en sortint d'un trist confinament. Els d'Alguaire ho van fer ballant una sardana. Quants compassos tira la tirada de curs de la tortada?